començo jo. Dona, comences tu, però no em facis mal, Janot, No, va, baixa't. Hop! Uepa! Ara tu, Berta, ara tu. Però tu, baixa molt, Janot, que jo soc molt baixeta, Així? Sí. Ara jo, Berta, ara jo. No, Berta, una mica més amunt. Ai, d'acord. No, més amunt, Berta. Ai, Janot, que t'acabaràs ben mal, Que no, que jo salto molt amunt. Sí, clar. Va, preparada, Berta? Sí. A la 1, a les 2 i a les 3. Hop! Ala, Janot! Berta, he caigut. Home, clar que has caigut, ja t'ho deia jo. És que estaves molt alta, Berta. Però si m'ho has dit tu, Janot. No, has fet trampes. Ets un mentider. Que no, anaves molt amunt, Berta. No s'hi val. No, ja no vull jugar més. Va, Janot, no t'enfadis. No, sempre fas igual. Janot, un moment. Que no sents aquest soroll. És veritat. Algú està tocant la flauta. Que, Janot, que no sents que és una guitarra. Que algú ha portat una guitarra per tocar. No ha portat guitarres. I que en també aquest soroll, Janot. D'on? Berta, mira aquí. Però si hi ha tocassons! Com no hi ha tocassons, Janot? Però per aquí, Janot? Aquí hi ha unes escales. Hola, tocassons! Hola, tocassons! És que en Tocassons és el músic oficial del país de Xauxa. Feu-li un fort aplaudiment en Tocassons! Quantes coses! Tot això! Ui, sabeu què m'ha dit? Que farem servir totes aquestes coses tan xatxis que hi ha aquí per fer molta festa i molta diversió amb vosaltres! Apropeu-vos cap aquí, apropeu-vos! Que no passarà cap cotxe, Molt bé! Que ens gravaran tot l'espectacle i sortirem a la tele! Sortirem a la tele, per tant ho hem de fer molt bé, oi que sí, Berta? Vinga, anem, un cantó cap a l'altre. Hola, amics, benvinguts, saludem Mans a l'aire! amb la mà. Tornem-hi! Hola, amics, benvinguts, saludem Mans a l'aire! amb la mà. Vinga, aquestes mans! Amb la mà, amb la mà. Mans a l'aire! Molt bé! Amb la mà. Mans cap Amb avall! la mà, amb la mà. Molt bé! Amb la mà, amb la mà, amb la mà. Saludem amb la mà, amb la mà, amb la mà. Saludem amb la mà. Tornem-hi! Hola, Un amics, cantó cap a l'altre. benvinguts, saludem Mans a l'aire! amb la mà Dits amunt! i amb el dit. Tornem-hi! Hola, amics, benvinguts, saludem Mans a l'aire! amb la mà Dits amunt! i amb el dit. I els dits a moure! Vinga, aquests Amb el dits! dit, saludem amb el dit, amb el dit, amb el dit, saludem amb el dit, amb el dit, amb el dit, saludem amb el dit, amb el dit, amb el dit, saludem amb el dit. I tornem-hi! Hola, amics, benvinguts, saludem Mans a l'aire! amb la mà, Dits amunt! amb el I el cap cap i avall! amb el cap. Tornem-hi! Hola, amics, benvinguts, saludem Mans a l'aire! amb la mà, Dits amunt! amb el I dit, el cap avall! amb el cap, Mira aquest cap! amb el cap, Moure el cap! saludem amb el cap, amb el cap, amb el cap, saludem amb el cap, amb el cap, amb el cap, saludem amb el cap, amb el cap, amb el cap, saludem Vinga, moure el amb el cap. cap! I tornem-hi! Hola, A amics, veure, ajudeu-nos a cantar saludem amb la mà! amb la mà, amb el dit, Amb el dit, ara amb el cap! amb el cap. I ara amb el cul! Cul a fora! Hola, amics, benvinguts, saludem Vinga, som-hi tots! amb la mà,
el cap cap avall, amb el el cap, cul enfora amb el cul i els peus a l'aire. i amb els peus. Un altre cop. Hola, amics, A veure, cantem tots junts. saludem amb la mà, amb el dit, amb el cap, amb el cul I amb els peus, fins amb peus. els peus, saludem amb els peus. A veure com es mouen els peus. Amb els Peus a l'aire. saludem amb els peus, amb els peus, amb els peus, saludem amb els peus, amb els peus, amb els peus, saludem amb els peus. Molt bé, i tornem-hi. Hola, amics, benvinguts, saludem Mans a l'aire, amb la mà, dits amunt, amb el dit, el cap cap avall, amb el cap, cul enfora, amb el cul, els peus a l'aire amb els i peus, també traiem la i llengua. amb la llengua. Un altre cop. Amics, benvinguts, saludem Mans a l'aire, amb la mà, dits amunt, amb el dit, cap avall, amb el cap, cul enfora, amb el cul, els peus a l'aire amb els i la peus, llengua enfora. i amb la llengua, aquesta llengua. amb la llengua, amb la llengua, Entreu a la llengua. amb la llengua, amb la llengua, amb la llengua, saludem, amb la llengua. A veure, cantem tots junts. A fer la lladra. Ai, Janot, ja està, que ja hem saludat amb la llengua, amb el cap, amb el cul i amb tot. Ai, És molt Janot. divertit saludar amb totes les parts del cos, Berta. Ja ho sé, Janot. Escolta, Què? saps què? Que m'acaba de venir una endevinalla al cap. Ah, sí? Digue-me la Berta. Segur que no l'endevines. Segur que sí. Segur que no. Segur que sí, toca son. És que en Janot ho heu de saber. És una mica... Una mica què? No us en rigueu de mi. Va, Janot, et dic l'endevinalla, d'acord? No, a mi Aviam. tampoc em fa gràcia. Janot, escolta'm. Quin és l'animal que té més peus de tots? L'animal que té més peus de tots. La serp no té peus. Aviam, Janot, aquest animal té 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90 i... Ai, Janot! Dóna'm una pista, Berta. Aviam, una altra pista. Aquest animal té tants peus com entre el 99 i el 101. Entre el 99 i el 101 ja. Ai, I aquí la punta de la Janot, llengua, Berta? que algú sap quin és aquest animal? Aviam, quin animal és? El 100 peus! Els 100 peus? Clar, Janot! I quants animals té els 100 peus? Home, animals només en té un. I quants peus té els 100 peus? Ah, en té 100, Janot. Però Berta, això no existeix, això seria un monstre. Però què dius, Janot? Que no escoltes mai a la mestra al col·le, Sí que diu existeix. que els 100 peus són uns animals molt divertits i molt eixerits. Oh, Mira, Janot, acabo de trobar el cap d'uns 100 peus i tu mateix podries fer de 100 peus. sí. A veure, Mireu, sóc uns 100 peus. Janot, però que no veus que tu no pots ser un 100 peus? Per què no puc ser amb 100 peus? Doncs perquè només tens 2 peus. És veritat, només tinc 2 peus. Encara me'n Doncs, falten Janot, molts. hauràs d'anar a buscar molts més peus per posar-te darrere, no? Doncs a veure tots aquests nens i aquestes nenes que facin una fila darrere meu. Així, si ens agafarem de la cintura. Amb la cintura del de davant. Així, i farem de 100 peus amb una filera. Aviam que tothom està a la fila. Que tothom fa de peu. Cent peus, molt divertit, que
que canta i balla les cançons. Cent peus molt eixerit, que sempre engresca Molt bé! Cent peus molt divertit, que canta i balla les cançons. Cent peus molt eixerit, que sempre engresca Més de pressa! Cent peus molt divertit, que canta i balla les cançons. Cent peus molt eixerit, que sempre engresca Més de pressa! Cent peus molt divertit, mai no es cansa qui no vulgui. Cent peus molt eixerit, que s'ho pega i porra un cada crac xim-pum. Berta, he caigut! Home, clar, Janot, és que anaves molt ràpid. Però no passa res perquè et torno a aixecar. I atenció, a repetiu amb mi. Més maneta i... Atenció! Atenció! Preparats? Preparats? Escolteu! Escolteu! Perquè tornarem a fer aquests 100 peus i posarem les nostres dues mans, així posem les mans i les posarem a sobre de les espatlles del de davant. Si no hi arribes, m'agafo de la cintura. Però tots els altres, amunt les espatlles del de davant. No, el del davant. Cent peus molt divertit, que canta i balla les cançons. Cent peus molt eixerit, que sempre engresca a tothom. Vinga! Cent peus molt divertit, que canta i balla les cançons. Cent peus molt eixerit, que sempre Vinga! engresca a Més de pressa! Cent peus molt divertit, que canta i balla les cançons. Cent peus molt eixerit, que sempre engresca. Més de pressa! Cent peus molt divertit, mai no es cansa Ai, aquí no vull dir. Cent peus molt eixerit, que s'ho pega i porra un catacrac xim-pom. He tornat a caure! Home, Janot, ja t'ho he dit que no havies d'anar tan ràpid. Clar! A veure, repetiu amb mi. Atenció! Atenció! Preparat! Preparat! Escolteu! Escolteu! Perquè ara tornarem a fer aquesta filera i posarem les nostres dues mans damunt del cap del de davant. A veure com poso les mans sobre Però el ja no cap. és més difícil, així. És més difícil, així és molt bé, és sobre el cap. I podem continuar anant passejant. Cent peus molt divertit, que canta i balla les cançons. Cent peus molt eixerit, que sempre engresca a tothom. Vinga! Cent peus molt divertit, que canta i balla les cançons. Cent peus molt eixerit, que sempre engresca a tothom. Més de pressa! Cent peus molt divertit, que canta i balla les cançons. Cent peus molt eixerit, que sempre engresca a Més de pressa! Cent peus molt divertit, mai no es cansa qui no en vulgui. Cent peus molt eixerit, que s'ho pega i porra un cada crac xim-pum. Pepeta, he tornat a caure! Vinga, ja no et tornes a aixecar Anem perquè... molt ràpid! Ja. A veure, repetiu amb mi ben fort, ben fort! Atenció! Atenció! Preparats! Preparats! Escolteu! Escolteu! Perquè ara en farem una de molt difícil, Berta. Sí? Agafarem les dues mans i les posarem damunt dels ulls del de davant perquè no pugui veure res. Li taparem els ulls. Però això és molt difícil, Janot. Ara no sabrem cap on anem. Això és molt difícil. A veure... Cent peus molt divertit, Ai, que no veiem res. i balla les cançons. Cent peus molt eixerit, que sempre engresca a Vinga! tothom. Cent peus molt divertit, que canta i balla les cançons.
ser de 100 peus i a més, un 100 peus sec que no veu res. Home, clar que no. Però, Berta, em sembla que és més bona idea caminar com les persones normals, amb 2 peus. Doncs aviam, caminem com les persones normals, Caminem amb com 2 les peus. persones normals, amb 2 peus. Així. Molt bé. Doncs Janot, has fet molt bé, de 100 peus. I has vist quants de peus que tenia? Fem-li un aplaudiment ben gros per tots aquests peus. Janot, saps on va ser la primera vegada que vaig veure uns 100 peus de debò, de debò? Ah, sí? Quan? On va Doncs ser? era un dia que anava cap a la granja d'en Japet. Ah, sí? La granja d'en Japet? Sí. Sabeu qui és en Japet? És un amic nostre que té una granja plena d'animals i amb uns caps molt grossos i molt bonics. Janot, saps què? Tinc una altra endevinalla per tu. I a més, està relacionada amb la granja d'en Japet. Digue-me-la, però que sigui superfàcil, Berta? Que sí, Janot, que és molt fàcil. Va, d'acord. Aquesta Aviam. segur que l'endevino. Amb un barret de palla al cap, un home molt primet en el camp s'està, trist i ensopit i no es pot bellugar. Què és? A veure... Torna-m'ho a repetir, Berta. Aviam, Janot, mira que és fàcil, Amb un barret de palla al cap, un home molt primet en el camp s'està, trist i ensopit i no es pot bellugar. Ai, no ho sé, Berta. Molt difícil. Però què dius, tocassons? En tocassons et té ganes de dormir, perquè és setmana de festa. No, tocassons, ara no és hora de fer la migdiada, que estem aquí... Ai, que no, Janot, que no veus que en tocassons ja ho sap i t'està intentant ajudar? Ho sabeu vosaltres? Aviam, un moment, si el sabeu, ho direm a la de 3, d'acord? A la 1, a les 2 i a les 3. L'espantaucells, Janot! Espantaocells? Què? Però Berta, per què serveix un espantaocells? Doncs, Janot, un espantaucells serveix per espantar ocells. Ah, clar! Uns quins barrets de palla ben xulos, Berta! Els acabo de trobar i he tingut una idea. Ah, sí? Sí, saps què podríem fer? Alguns papes i mames ens podríem fer d'espantaocell. Ah, sí? Sí, però mentrestant els nens hem de fer una rotllana molt grossa, Perquè farem la cançó de l'espantaucell. Doncs a veure si hi ha una rotllana ben grossa mentre vaig a buscar el que és l'espantaocells. Bueno, no fa falta que siguin papes o mames, també poden ser A veure... nens i nenes grans, Un o avis, o àvies. A veure aquí un espantaocells. Però aquests espantaocells han de venir cap al mig de la rotllana. Aixequeu-vos. I a veure un altre espantaocells per aquí. Qui vol fer d'espantaocells? Mira, amb aquell barret d'allà, aquella noia també pot fer d'espantaocells. Vinga, els d'aquests espantaocells que vagin al mig de la rotllana. Mira, aquí porten un barret de palla. Sí, també s'hi poden fer. posar, Aviam, cap al mig de la rotllana. A veure... Aviam, i els nens i nenes que estem agafant suc a les mans? Però aquests espantaocells tenen les mans lligades. Home, clar, pobrets, no es poden bellugar. Així. Així. I nosaltres? Però no cal que es lliguin entre els altres, home. Així, de la frase així. Es poden barrejar. I nosaltres farem una rotllana ben grossa i anirem passejant pel mig del camp. Un espantaocells en el camp s'està, trist i ensopit, Molt bé. no es pot bellugar. Estan molt tristos aquests espantaocells. Un espantaocells en el camp s'està, trist i ensopit, no es pot bellugar. Però com que aquest espantaocells està tan trist, ara li tocarem el nas. Vinga a tocar el nas a l'espantaocells. Toquem-li el nas a l'espantaocells, toquem-li el nas i estarà content. Toquem-li el nas a l'espantaocells, toquem-li el nas i estarà content. Vinga, tornem a fer la rotllana. Aviam, tornem a fer la rotllana ben Aquest
tornem a passejar. Espanta ocells, en el camp s'està, trist i ensopit, Que tristos que estan aquests espantocells. I com que aquest espantocells està tan trist, ara li tocarem la panxa perquè estigui content. Vinga, a tocar la panxa a l'espantocells. Toquem-li la panxa a l'espantocells, toquem-li la panxa i estarà content. Toquem-li la panxa a l'espantocells, toquem-li la panxa i estarà content. Vinga, tornem a fer aquesta rotllana. Ja hem tornat a fer aquesta rotllana ben Ens feta. tornem a agafar de les mans i tornem a passejar. Un espantocell Vinga, passejant. en el camp A poc a s'està, poc, a poc a poc, que passegem. trist i ensopit, no es pot bellugar. Vinga, ara cantem tots junts. Un espantocell en el camp s'està, trist i ensopit, no es pot bellugar. I perquè aquest espantocells estigui content, ara li tocarem el cul. Vinga, toca el cul, espantocells. Toquem-li el cul a l'espantocell, toquem-li el cul i estarà content. Toquem-li el cul a l'espantocell, toquem-li el cul i estarà content. Molt bé, tornem a fer aquesta rotllana. Ben grossa. A veure, agafem de les mans. Un espantocell en el camp s'està, trist i ensopit, A veure, cantem tots junts. no es pot bellugar. A veure, som-hi tots. Un espantaocells en el camp s'està, trist i ensopit, no es pot bellugar. Però aquest espantocells no es posa content, perquè es posi molt i molt content. Ara li farem pessigolles. Vinga, fer pessigolles. Fem-li pessigolles a l'espantaocells, fem-li pessigolles i estarà content. Fem-li pessigolles a l'espantaocells, fem-li pessigolles i estarà content. Vinga, pessigolles. Fem-li pessigolles a l'espantaocells, fem-li pessigolles i estarà content. Vinga, pessigolles. Pessigolles a l'espantaocells, fem-li pessigolles i estarà content. Molt bé. Ara, aquests espantocells ja estan contents. Estan molt i molt contents. A veure com estan contents aquests espantaocells. Així és que tinguin els braços dels espantocells. Molt bé, un aplaudiment per aquests espantaocells. Així, recull els barrets, Berta. Molt bé, aquell no fa falta que el recullis, eh? No, perquè aquell espantocell s'ha posat Però, el barret a casa seva. Janot, saps què? Jo crec que els nens i nenes també ens mereixem un aplaudiment. Perquè hem fet somriure els espantaocells. Molt bé, Janot, estàs guardant les coses com em vaig dir l'altre dia. És veritat, perquè les coses s'han de guardar. Janot, escolta, parlant de la granja d'en Josep, quin és el teu animal preferit? El meu animal preferit... el meu animal preferit és el porc. Ara, Janot, només a un nen com tu et podria agradar el porc, un animal tan marrano. Però sí. Mira, s'assembla a tu i tot. No, que el porc és un animal molt simpàtic. Sí, molt simpàtic i marrano també. Que no. I a tu, Berta, quin és l'animal que t'agrada més? Doncs el meu animal preferit és el cavall. Uai! I a tu, què són? L'animal preferit en tocassons són els pollets. Uai, els pollets! Janot, Mira que hi ha aquí. podríem fer la dansa dels pollets. És veritat, sabeu què és el que els agrada més fer als pollets? Els pollets els agrada sortir a passejar. Però surten tots en fila, Janot, Surten tots en fila. Per tant, ara jo faré de pollet Janot i anireu darrere meu en fila. Però un moment, Janot, perquè aquests pollets han de tenir aletes, És veritat, a veure, posem aquestes ales aquí sota les orelles. Posem aquestes ales. I anirem en fila. Els pollets
gots que A fan veure aquestes ales. els pollets de bon matí han sortit a passejar, tots en files tan contents. Ai, quin gots que fan! I a veure, movem les cues. A veure com movem les cues. Molt bé. I ara movem el cap. A veure com mouen el cap. Ben gros. I ara mourem les ales. Vinga, aquestes ales. I ara mourem les potes. A veure aquestes potes. Molt bé. A veure què fan els pollets quan canten. Jo no ho sento gaire fort, Aquests pollets no han esmorzat. A veure un altre cop. Canten els pollets. Piu, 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 piu. Molt bé. Quin xivarri fan, I tornem a passejar. quin xivarri fan, quin xivarri fan. Molt bé. Però Janot, un moment, que clar, els pollets sempre segueixen a la mama gallina. És veritat, la mama gallina. Falta Clar. una gallina d'aquí. Mira, Janot, podrem buscar una mama que ens faci de gallina. A veure quina mama ens vol Mira, ja hi ha una mama que vol fer la gallina. On? Aquí. A veure. O no, o si no una altra. A veure Mira, aquesta gallina. Cap aquí, cap aquí. un aplaudiment per aquesta mama gallina. Doncs aquesta mama gallina es ficarà davant de tots de la fila i tots els pollets anirem seguint a la gallina i al pollet Janot. Vinga, doncs, aquí, davant meu, fent una filera. Aviam, tots aquestes ales. Els pollets de bon matí han sortit a passejar, tots en files tan contents. Ai, quin gots que fan! Molt bé. Els pollets de bon matí han sortit a passejar, tots en files tan contents. Ai, quin gots que fan! I ens aturem i movem la cua. A veure aquestes cues. Molt bé. I I ara mouen movem el el cap. cap. I ara mourem les ales. A veure aquestes ales. Vinga, aquestes ales. Molt bé. I mouen I ara mourem les potes. Ben amunt. A veure com canten els pollets. Piu, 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 piu. Molt bé. Canta Ara cantarà la gallina sola. Oh, jo no la sento, aquesta gallina. Aquesta gallina no. A veure un altre cop. Canta la gallina. Coc, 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 A coc. veure, ajudem-la tots. Canta la gallina. Coc, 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 coc. Molt bé, i tornem a passejar. Molt bé, aquests pollets i aquesta gallina. Això no pot ser. Per què no pot ser? Perquè en un galliner hi ha el pollet, la gallina, però hi falta un gall. És veritat, falta un gall. A veure quin papa Aviam, farà de haurem de gall. buscar un papa que faci de gall. A veure quin papa serà tan simpàtic, doncs farà de gall. A veure, a quin gall li posarem una cresta. Aquí, a veure aquest d'aquí, mira. Mira, hi ha un papa que ens farà de gall. I el gall anirà davant de la gallina. I els pollets anirem darrere la gallina i, conseqüentment, darrere del gall. Molt bé, doncs ja podem sortir a passejar. El pollet Els pollets de bon matí han sortit a passejar. a veure, cantem tots junts. I estan contents. Ai, quin goig que fan. Els pollets aquests papes que vinguin de mar. han sortit a passejar. Tots en files tan contents. Ai, quin goig que fan. I ens aturem i movem la cua. A veure aquestes cues. Molt bé. I ara movem el cap. Vinga, aquest cap.
Ai, no té ales? files tan contents. Vinga, aquestes ales, mireu les ales. Els pollets de bon matí han sortit a passejar, tots en files tan contents. Ai, quin goig que fa! Molt bé! Ai, aquests pollets estem molt contents perquè hem sortit a passejar molt al matiner. Però jo crec que aquest gall mereix un aplaudiment molt i molt fort. Un aplaudiment per al senyor Gall. I també un aplaudiment per la senyora Gallina. Aplaudiment per la senyora Gallina. I un aplaudiment també per tots aquests pollets. És veritat, perquè ho has fet molt bé, eh? Clar, Janot, tu ho has fet molt i molt bé. Ho estic passant molt bé, m'ho estic divertint molt, Berta. Janot, saps què? Xocolata, que som xocolata. Janot, escolta'm, és que et vull dir una cosa molt important. És que d'aquí molt poc serà un dia molt important per mi. Un dia molt important. Sí, és veritat. Aviat vindran els Reis Mags d'Orient. Janot, que els Reis Mags ja fa molt que han vingut. Ah, doncs deu ser. Deu ser que aviat vindran les vacances. Janot, que no veus que aquest és un dia molt important per mi? Doncs no sé quin dia és. Janot, que és el meu aniversari. Aquest és el teu aniversari, Berta? Sí, no te n'has recordat, ets un mal amic. Que sí que me'n recordava, Berta. No és veritat. Mira, sí que me'n recordava. Per què? Aquí, dins la meva motxilla, mira què hi porto. Dins la meva motxilla porto... No miris, Berta. Ai, d'acord. I porto un regal per tu. És un toc de fusta. Mira, Berta, mira que guai. Hola, Janot, i l'has fet tu mateix? Sí, l'altre dia vaig anar a collir unes fustes i unes tintes i em vaig construir aquest joc. Que guai aquest joc. Moltes gràcies, Janot. Un aplaudiment per en Janot, que se n'ha recordat del meu aniversari. Però, Berta, Què? pel teu aniversari t'haurem de cantar una cançó. Sí, però és que a mi no m'agrada que em cantin les cançons de sempre perquè les tinc avorrides. Doncs podríem cantar a la cançó que diuen tocassons, la cançó dels focs artificials. Oh, d'acord, m'encanta aquesta cançó, doncs cantem tot. Escolteu bé aquesta cançó, que ara la cantarem tots I heu junts. de fer el mateix que feu nosaltres. Exacte. Per felicitar un bon amic, parapam, l'aniversari celebrar, parapam, i amb alegria recordar, parapam, quan farem focs artificials, parapam, papa, chia, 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 parapam, papa, chia, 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 parapam, papa, chia, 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 parapam, quan farem focs artificials, parapam. Però Què? aquesta cançó explica que tirem coets artificials per tants anys com fa aquesta persona. Clar, I tu, Berta, quants anys fas? doncs jo faré 5 anys. Faràs 5 anys? Doncs haurem de tirar 5 coets i ens heu d'ajudar a tirar aquests coets, d'acord? Aviam com tirem els coets. Així. Un coet, ens l'hem d'apuntar. Dos coets. Un altre. Tres coets. Quatre coets. I ara ve el més gros i el més llarg. Ben fort, Us ben hem de fort. sentir molt i molt fort, eh? Cinc coets i cantem la cançó. Per felicitar un bon amic, l'aniversari celebrar, i amb alegria recordar, em farem focs artificials, papa, chia, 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 papa, chia, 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 papa, chia, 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 papa, em farem focs artificials, Molt bé, Berta. Gràcies. Ara cridarem ben fort. Felicitats, Berta, a la 1, a les 2 i a les 3. Felicitats, Berta. Gràcies, moltes gràcies.
Clar que sí, què pensaves que ja no me n'acusava del teu aniversari? Doncs sí, jo em pensava que ja te n'havies oblidat. Doncs no, jo sóc un bon amic, Berta. Janot, et puc fer una altra endevinalla? Però aquesta sí que ha de ser fàcil, eh? Que les altres han de ser molt difícil. Que sí, Janot, que és molt fàcil. Va. És que passa és que ets tu, que no què? les encertes. Aviam, Janot, jo t'ho dic, eh? Va. L'endevinalla diu així. Sempre d'aventura. Tallo per on passo i sense costura uso allò que tallo. Què és? Sempre. A veure, Berta, torno-m'ho a repetir, sisplau. Aviam, torno a repetir l'endevinalla. Sempre d'aventura. Tallo per on passo i sense costura uso allò que tallo. Ai, Berta, és que les endevinalles amb rima a mi no se'm donen gaire bé. Bueno, i és que no tenen rima tampoc, eh? Què? Que no veus, Janot, que és un vaixell. Un vaixell. Clar, perquè talla pel mar i després el mar amb les onades desfà el tall que ha fet. Però mira quin vaixell de paper més xatxi que hi ha aquí. Podríem fer la cançó del vaixell de paper, doncs. És veritat, la cançó del vaixell de paper. Però, Janot, aquesta cançó són parelles. A veure que tothom vagi a buscar un seu amic o un seu amiga. O el papa i la mama també poden ballar, eh? Aviam, busquem una parella. I anirem un cantó cap a l'altre perquè Ens agafem així, de la cintura, de la cintura. amb la nostra parella i amb un braç així com un vaixell. Un cantó cap a l'altre. Cuando jugo fora l'aigua, Molt bé. el Un meu cantó cap a vaixell l'altre. de paper, les onades fan que balli el meu vaixell de paper. Ja anirem. D'una banda cap a l'altra, el meu vaixell de paper. Cap a la dreta i a l'esquerra, el meu vaixell de paper. El meu vaixell de paper. El meu vaixell de paper. Ai, Ostres, Janot, que ho veus? Sí, sí que ho veig. Ostres, que s'acosta molta tramuntana. Aquí ben més fort. I ara, com que no ens volem enfonsar del vaixell, ens agafarem de les dues mans ben fort i anirem un cantó cap a l'altre. Quan jo jugo fora l'aigua, el meu vaixell de paper. Les onades fan que balli el meu vaixell de paper. Anirem D'una banda cap a l'altra, el meu vaixell de paper. A la dreta i a l'esquerra, el meu vaixell de paper. El meu vaixell de paper. El meu vaixell de paper. Ai, Berta, Ai, Janot, que aquesta tramuntana ha portat uns núvols molt ha estranys. portat una tempesta molt forta. Ai, i fa molt mal a mar, Berta. Ara ens agafem ben fort i per no caure i anirem un cantó cap a l'altre. Quan jo jugo fora l'aigua, el meu vaixell de paper. Les onades fan que balli el meu vaixell de paper. D'una banda cap a l'altra, el meu vaixell de paper. A la dreta i a l'esquerra, el meu vaixell de paper. El meu vaixell de paper. Una abraçada ben El forta meu per no caure. vaixell de paper. El meu vaixell de paper. Oi, Berta, no que ens hem agafat ben fort, eh? Perquè si no ens haguéssim enfonsat. Home, clar, Janot, perquè ho han fet molt bé. Clar, és que quan es fa amb vaixell de paper hem de vigilar, perquè si ens enfonsem... Ostres, Janot, encara me'n recordo aquell dia que tu i jo vam fer una cursa de vaixells de paper. És veritat que avui que ens ho vam passar allà al riu. I el teu es va enfonsar. No us en rigueu de mi! Encara hauràs de fer un taller de papiró.
papiroflèxia. Un taller de papiro què? De papiroflèxia, Janot. Janot, papiroflèxia. Què és la papiroflèxia? Doncs és un lloc on t'ensenyen a fer moltes coses amb un sol full de paper. Que guai, Berta! I mira, jo ja sé fer barcos, sé fer cotxes, sé fer motos, sé fer avions i sé fer fins i tot cotxes. Que guai, Berta! És veritat, aquí hi ha uns transports d'aquests que has dit tu. Ostres, Janot, saps què podríem fer? Podríem fer aquella cançó que va de viatjar. És veritat, la cançó que parla de viatjar per tot el món i per tots els racons. A veure, feu el mateix que fem Doncs nosaltres. haurem de fer el mateix que fem nosaltres. I quan us la sapigueu ens haureu d'ajudar a cantar ben fort. Vinga! Jo vull viatjar, jo vull descobrir tots els racons del nostre món. Un altre cop! Jo vull viatjar, jo vull descobrir tots els racons del nostre món. I ara farem, perquè agafarem el nostre cotxe. Aviam com posem sobre el nostre cotxe. Aviam, i agafem el volant. Aviam com tots agafem el I què volant. fa el cotxe? El cotxe fa... Rum, rum. Doncs vinga, anirem amb cotxe. Jo vaig amb cotxe, oh que bonic. I anirem Cap cap aquí, aquí, i cap i cap allà, allà, i cap amunt, i cap avall. Molt bé! Jo vaig amb cotxe, que bé s'hi va. Un altre cop! Jo vaig amb cotxe, oh que bonic. I cap Cap aquí, aquí, i cap allà, cap allà, i cap amunt, i cap avall. cap avall. Jo vaig amb cotxe, que bé s'hi va. I ara feu el mateix que faig jo. Jo vull viatjar, jo vull descobrir tots els racons del nostre món. I ara pugem sobre el nostre barco particular. Aviam que pugem sobre el barco. I què fa la sirena d'un barco? Doncs vinga, anirem amb barco. Jo vaig amb barco, que bonic. I cap Cap aquí, aquí, i cap allà, cap allà, cap amunt, i cap avall. avall. Jo vaig amb barco, que bé s'hi va. Vinga, Jo vaig amb barco, oh que bonic. I cap aquí, cap aquí, i cap allà, cap allà, i cap amunt, i cap avall. Jo vaig amb barco, que bé s'hi va. Jo vull viatjar, jo vull descobrir tots els racons del nostre món. I ara parem perquè ens pugem sobre la nostra moto. I què fa una moto? Doncs vinga, anem amb moto. Jo vaig amb moto, oh que bonic. Cap Cap aquí, aquí, i cap allà, cap allà, i cap cap amunt, amunt, i cap avall. avall. Jo vaig amb moto, que bé s'hi va. Molt bé, Jo vaig amb moto, oh que bonic. Cap aquí, i cap allà, i cap amunt, i cap avall. Molt bé, aquestes motos. Vaig amb moto, que bé s'hi va. Un altre cop. Vull viatjar, jo vull descobrir tots els racons del nostre món. I ara veiem un tren que passa per allà i ens hi pugem a sobre el tren. I què fa el tren? Sabeu què diu el tren a l'hora d'engegar-se? Ara, el tren parla. El tren parla quan s'engega. El tren fa
Ajuda'm, xixo. Ajuda'm, xixo. Ajuda'm, xixo. Vinga, anem en tren. Vaig en tren, oh que bonic. Cap aquí, Cap aquí, cap allà, cap allà, cap cap amunt amunt, i cap cap avall. avall. Jo vaig en tren, que bé s'hi va. Jo vaig en tren, oh que bonic. I cap aquí, Cap aquí, i cap allà, cap allà, cap cap amunt amunt. i cap avall. Jo vaig en tren, que bé s'hi va. Un altre cop. Vull viatjar, jo vull descobrir tots els racons del nostre món. I ara pugem sobre el nostre avió. I què fa l'avió? L'avió té les aletes i fa... Sí. I anem amb l'avió. En avió, el que vull, Cap aquí, i cap allà, cap allà, i cap cap amunt, amunt, i cap avall. cap avall. En avió, que bé s'hi va. En avió, A veure aquests avions. que bonic. Cap aquí, Cap aquí, i cap allà, cap allà, i cap cap amunt, amunt. i cap avall. En avió, que bé s'hi va. Un altre cop, que estem tots junts. Jo vull viatjar, jo vull descobrir tots els racons Vinga, tots junts, que estem tots junts. Aviam, però ho sento. Jo vull viatjar. Molt bé, ben Ja fort. més fort. Jo vull descobrir tots els racons del nostre món. No ho sento gaire, no ho sento, més fort. Jo vull viatjar. Més fort, més fort. Jo vull descobrir Molt bé. tots els racons I ara, aquest món l'hem de fer ben gros, ben gros. del nostre món. Molt bé. Bueno, mereixen un aplaudiment. Aquests nens que s'han après aquesta cançó. Molt bé, Ara sempre, quan anem de viatge, podem cantar aquesta cançó. Clar, i a més, ja no saps què? Hem fet la volta al món en només un dia. I amb molts transports diferents. Però, Janot, escolta, que hauríem d'anar a berenar a casa, perquè jo ja començo a tenir gana. I clar, jo també tinc una mica de gana. Però, Berta, Què? jo encara no vull marxar. Ai, jo tampoc, Janot, però és que la gana tira. Però podríem agafar una mica més de gana. Podríem fer... Sí, Digue-ho tu, Berta. No, digue-ho tu. No, digue-ho tu, Berta. No, digue-ho tu. Berta, tu ets la llesta. Mira, És veritat. clar, que ho diguin tocassons, vaja, no. Ai, tocassons, digue-ho tu. A veure, pareu bé les orelles, perquè ara en tocassons dirà el que farem. Clar que sí, serà molt divertit. Janot, em sembla que no han entès en tocassons, aquests nens. És veritat, perquè l'altre dia en tocassons van al dentista perquè no renta gaire les dents. Què dius, mentider? Ah, no? Però és que té una veu molt rara. Bueno, és que té la veu aguda, deixa'l. Ah, pensava que era perquè va anar al dentista. D'acord, mira, Janot, perquè no ens enfadem, ho diguem tu i jo alhora, d'acord? Atenció, pareu les orelles. Per què? Ara, per acabar, cantarem la cançó del país de Xauxa. Que tothom vagi a buscar el seu papa i a la seva mama. El seu tiet i la seva tieta. El seu avi i la seva àvia. El seu cosí i la seva cosina. El seu amic i la seva amiga. Oh, La seva mascota també. la seva mascota també. Perquè ara tothom ha de venir a ballar aquí al mig del carrer Nou, a la festa de Sant Valí. Clar, perquè és l'última cançó, Janot. I hem de ballar tots junts. Que és molt fàcil, aquesta cançó. A més, heu de fer el mateix que
des d'aquí. A veure si ho veu.